Hola. Avui estem parlant amb el Nur, que és estudiant de 18 anys. És digital native, nativa digital. Llavors, la seva perspectiva és molt important per saber quines informacions reps o no de la Unió Europea. Bueno, començarem amb un parell de preguntes. Bueno, tu, per l'edat, no has pogut votar per les eleccions europees, per el Parlament Europeu, correcte? No. No. Tu saps quan són? Et vas enterar l'última vegada? Quan eren? No me recordo. Vale. Tampoc has pogut votar els nacionals ni regionals eleccions. No. Votaràs en les pròximes eleccions? Sí. Nacionals o regionals? Sí. Val. Segueixes la política o notícies en general? Sí, bastant. Val. I on veus la majoria dels teus notícies? Televisió o diari, depèn. Val. Online, o sigui, a mitjans socials, també, també. O no? També. Quins mitjans socials utilitzes al dia a dia? Twitter, Instagram, TikTok, mm-hmm. Aquests són els que més. WhatsApp, okay. No sé si compta. El WhatsApp, val, sí. Alguna vegada has rebut informació de la Unió Europea en alguna plataforma de mitjans socials? No. Val. Parles amb els teus amics o els mitjans socials de la Unió Europea? Amb els meus amics i no. No, val. Estaries interessada en votar a les eleccions europees? És una sí. cosa que tens conscient. Quin, quin tipus d'informació necessitaries o t'agradaria rebre per a participar, per a votar en les eleccions europees? Bueno, bàsicament informació que em fes conscient de per què és important prendre partit a l'hora de votar. Mm. I per què creus que és important? Perquè ah, sí. Trobo que o sigui, és algo que a mi sí, és algo que a mi m'interessa votar perquè és algo que també m'engloba a mi. Les decisions que es prenguin, m'agradaria jo haver format part i haver dit, bueno, doncs jo almenys he participat en escollir qui pren aquestes decisions. Val. I què opines de la Unió Europea? Quins concepcions tens o beneficis tangibles o no tangibles? Bé, jo crec que només conec una mica per sobre el de les beques, però no he sentit a parlar. No he rebut cap informació. Val, perfecte. Doncs moltes gràcies, Nur. De res. I res, que tinguis un bon dia. Gràcies.